Hola, jo em dic Estel i estic fent primer de batxillerat científic. Vaig entrar aquí a primer d'ESO i he fet tota l'ESO aquí, per tant ja porto uns quants anys. I vaja, doncs estic molt contenta. Jo vaig entrar, suposo que és normal, la gent quan arriba a primer d'ESO, els de la Salle no ho deveu haver viscut tant, però la gent que venim de fer sisè en un altre centre i haver-nos passat tota la vida en un centre i canviar, doncs jo tenia molt de por, però després m'hi vaig acostumar i de seguida em vaig sentir molt bé. De vegades que he tingut problemes, els profes es van preocupar molt per mi, tothom m'ajudava, vam fer nous amics i ara m'hi sento com a casa. Ara ens han d'ensenyar a ser independents, no? Perquè és això, l'ESO és obligatori, ara el batxillerat no. Hem triat nosaltres estar aquí, per tant som nosaltres els que hem de dir, doncs no, ara treballaré i m'hi posaré, però a la que hi ha un dubte o treballs de recerca, per exemple, aquí ens deixen triar el tutor, que a altres centres això no es pot fer. Hola, em dic Anna Bosch i estic estudiant el batxillerat tecnològic. Quan vaig haver de triar l'opció tenia molts dubtes perquè gran part de les meves amigues anaven al científic i a mi em feia molta cosa separar-me d'elles, però vaig decidir el tecnològic perquè realment les matèries, les assignatures són les que realment m'agraden i val la pena a vegades fer un esforç de separar-te de les grans amigues i poder anar a fer el que realment a tu t'agrada. En aquest institut estic molt i molt contenta perquè realment hi ha hagut alguns problemes que si no haguessin sigut per alguns professors d'aquí no m'hagués adonat compte i que al llarg podien haver repercutit en la carrera o en els estudis i això. Trobo que en aquest institut el que sí que t'ajuden molt és si tu no tens problemes, si tens coses en els estudis que per tu sol no et pots valdre, doncs en qualsevol moment que li demanis al professor sempre està allà a sobre per poder-te ajudar. Hola, soc la Clara, estic fent primer de batxillerat de lletres pures i realment aquest any estic fent el que m'agrada. He deixat enrere les mates, la física i la química, que no m'agradaven. I vaig venir aquí a Montoriol perquè a part de tenir-lo a prop de casa, hi havia una cosa que em motivava força i és que no coneixia pràcticament a ningú. I de tant en tant fer un canvi, arribar nou en un lloc, va bé. Al principi potser et costa, perquè no coneixes a gaire ningú, però a poc coneixes a la gent i així i és bo. Hi ha molt bon rotllo entre tant alumnes com professors. Algo que sempre t'han dit és que ESO, que els professors de batxillerat arriben, fan la classe i se'n van i que no tenen per res en compte, no és veritat. Sempre que tens un problema o alguna cosa, estan per tu, t'ajuden i que no et deixen de banda. Les instal·lacions del centre són noves pràcticament perquè van estar fent obres i a totes les classes hi tenim ordinador i projector que a l'hora de fer les classes poder accedir a internet en un moment va bé i veure algun vídeo o així és una manera diferent d'aprendre que jo almenys no hi estava acostumada i que va molt bé. A part de les classes es fan moltes activitats extraescolars i així. I jo, per exemple, aniré a Turquia, més cap al març, i que em motiva molt perquè és una experiència totalment diferent. Poder conviure una setmana amb una família musulmana i així, doncs és una experiència única i que trobo que val molt la pena. I poder conèixer gent d'altres parts d'Europa, doncs és molt positiu. Hola, em dic Mireia, tinc 17 anys i faig primer de batxillerat al Centre de Belles Narcís Montoriol i he triat la modalitat de batxillerat científic. La veritat és que jo al principi tenia molts dubtes perquè, sobretot a quart d'ESO, tenia molta por. Estava acabant quart d'ESO i no sabia què triar, si lletres, ciències, perquè més o menys m'agradava tot. Però un consell és que és millor deixar passar el temps i a mesura que
que va passant tot ja vas veient realment què t'agrada i què no. Però normalment el caliu que hi ha a les classes, per exemple, jo ara estic a batxillerat i el caliu que hi ha a la nostra classe és com si fossis una família, vull dir, està superbé i també amb els professors sempre estan allà quan els necessites, t'ajuden, vull dir, evidentment hi ha moments en què potser s'han de posar més serios perquè si no llavors no aniríem bé. Però realment la valoració que he tingut durant aquests 5 anys, aquest és el 5è any que porto aquí, és molt bona. Llavors, finalment, aquest institut, una de les coses que més m'han agradat és que té unes activitats extraescolars increïbles, vull dir, jo ho sé, jo conec, m'he relacionat amb gent d'altres centres i quan jo els he explicat que he fet sortides a nivell, diguéssim, de la Unió Europea, s'han quedat, doncs, meravellats perquè ells no fan aquestes coses, com a molt fan algun petit intercanvi o així, però jo, per exemple, he participat a 2 intercanvis, a l'Euroweek i al Comenius, he anat a Dinamarca i a Berlín una setmana i realment és una experiència doncs, molt positiva, no? Perquè estàs en un país estranger que no coneixes res i doncs, parles anglès i o sigui, són experiències realment que són indescriptibles, no? El que et fan sentir i tal. A més que també coneixes gent d'altres cultures i d'altres països, per tant doncs és molt satisfactori. Hola, em dic Marta i tinc 16 anys i estic aquí des de primer d'ESO i faig la modalitat de batxillerat humanístic, ja que les ciències no m'agraden res. I la relació amb els profes, doncs superbé, t'ajuden en tot, encara, com ha dit la meva companya, encara que no sigui el teu tutor, si et poden ajudar, t'ajudaran, es preocupen per tu. Si faltes al col·le, per qualsevol cosa, encara que estiguis malalt, qualsevol cosa, sempre t'intenten ajudar i està molt, molt bé. Jo vaig fer circ, per exemple, i m'ho vaig passar de conya, va ser superbé i és una cosa que cap institut ho fa i és una cosa que destaca a Monturiol i està molt bé i t'ho passes molt bé. Doncs jo soc en Quintín Manzano, tinc 18 anys i vaig arribar a l'Institut Narcís Monturiol ja fa 2 anys. Aquest és el segon any que he estudiat aquí. Jo soc procedent i visc a Castelló d'Empúries i he notat diversos canvis. El centre té bones qualitats, ja que l'any passat s'hi van produir unes obres que han fet créixer l'institut i tenim laboratoris nous, tenim aules de tecnologia noves i tenim diversos aspectes que altres instituts no presumeixen, per tant no els tenen. Diferències amb quart d'ESO i ara batxillerat n'hi ha immenses, però les més importants són que s'ha de treballar molt més, ja que estem fent ja un grau superior i l'educació no és obligatòria. Per tant, si aquí vens és perquè has de treballar. Si no tens ganes de treballar, més val que et quedis a casa o fiquis a treballar, ja que teniu quasi bé 16 anys i aquí es ve a treballar. Si veniu a perdre el temps, esteu ben equivocats. Activitats extraescolars i activitats de més a més, jo només destacaria una de literària, ja que soc de lletres, que és l'elaboració de la revista, que es fa a final d'any, i aquesta revista és un resum de totes les activitats que s'han fet durant el centre. I per últim, res a dir que si us decanteu per el Narcís Monturiol, jo crec que no us equivocareu, ja que jo no m'he equivocat. Jo em dic Víctor, vaig escollir la modalitat de batxillerat científic, encara que també vaig tenir dubtes perquè també m'agraden molt les lletres, però finalment vaig veure que els números m'agradaven més. Jo vinc d'un altre institut, d'una altra escola, les Escolàpies, i vaig decidir agafar aquest institut. No va ser decisió meva, els meus pares van venir en un dia de portes obertes i un professor els va ensenyar l'institut i els va agradar molt. I els meus pares van explicar aquesta experiència
i vaig ser jo que vaig finalment dir que m'agradava aquest institut. A més que tenia instal·lacions noves i els professors també eren de bona qualitat. Jo al principi tenia por perquè quan vaig venir aquí no coneixia absolutament a ningú i tenia por que no podria integrar-me bé, però a mesura que va passar el temps vaig veure que la gent que hi havia a les classes era molt bona gent, que era molt oberta i em van ajudar a integrar-me i els professors també van col·laborar perquè m'integrés a l'escola. Hola, em dic Salva, tinc 16 anys i vinc del Col·legi Salvador Dalí. Vaig venir al Monturiol a primer d'ESO, per proximitat, perquè visc aquí al costat. Crec que aquest institut està molt bé. Abans les obres, no tenia un període d'obres i no estava gaire bé, però ara està solucionat i és un dels centres amb més bones instal·lacions de Figueres. Les diferències de quart d'ESO jo crec que, de fet, et diuen que serà molt difícil, tindràs que estudiar, no podràs sortir... Però és acostumar-te i anar fent els deures cada dia i entendre tot el que et van dient. De fet, només et preparen per el que serà normal per tu en el teu futur. Penso que és un institut bo, tot i que diuen que a vegades té molt mala fama perquè hi ha moltes cultures diferents. No és així, sinó que hem d'aprendre que tots som iguals i si diuen que hi ha baralles o així, doncs no és veritat, perquè suposo que tots els instituts passen el mateix. Després, a part d'això, a batxillerat, una cosa molt bona és que hi ha classes en què, sí, per exemple, català o castellà, estem tots junts i som uns 19, però a les classes que són optatives som màxim unes 8 o 9 persones, fins i tot hi ha classes que som 3 o 4. D'aquesta manera és molt més fàcil l'aprenentatge i podem evolucionar molt més ràpid. Hola, em dic Adrià, tinc 17 anys i estic fent el batxillerat humanístic de lletres i crec que a institut com aquest n'hi ha pocs. Principalment perquè al batxillerat són pocs alumnes i els professors tenen molt temps per estar amb nosaltres i aclarir qualsevol dubte i tot això. Com a activitats extraescolars tenim sortides de l'Euroweek o Comenius. Jo ara, per exemple, d'aquí uns 50 dies me'n vaig a Turquia i crec que a pocs instituts es pot fer aquestes coses. També està en l'espectacle de circ, que es fa cada 2 anys o 3, que a part de ser un espectacle de circ també és una manera de conèixer gent d'altres classes, d'altres cursos, i una manera de treure la vergonya i creure'n tu mateix. Hola, em dic Eduard, tinc 16 anys, ara estic en el Narcís Monturiol i la modalitat que jo vaig triar va ser lletres pures, o sigui, l'humanístic. Aquí jo mateix he fet molts amics en aquest institut, molts nous. Hem trobat inclús algun del col·legi passat, però els torno a faltar encara una mica, però estic molt bé. Aquí el nivell d'exigència és més alt, però bé, aquí no t'has de relaxar pas, has de posar-t'hi amb ganes i ganes de treballar. Hola, em dic Maure, tinc 16 anys, faig primer de batxillerat humanístic, he vingut de la Salle i trobo que el Monturiol és un col·le que està molt bé
i les instal·lacions són molt bones i això que diuen de que a aquest institut hi ha moltes baralles i que té molta mala reputació i tot això, trobo que és mentida perquè jo no he vist cap. I bueno, en fi, en totes les coses també hi pot haver baralles i coses dolentes, però bueno, la gent parla molt. Bé, trobo a faltar a vegades la saia, els profes i tal, i tot això, però aquí també estic molt bé, els profes em traten molt bé, hi ha molt bona relació entre els profes i els alumnes, i bueno, també hi ha un gran canvi entre quart d'ESO i primer de batxillerat, perquè mira, jo l'any passat no és que fes gaire cosa, provava, però mira, aquest any s'ha de currar molt i estudiar, i això. Hola, em dic Lorena, tinc 16 anys i he fet l'ESO al Monturiol i me n'he hagut d'anar a un altre institut perquè volia fer batxillerat artístic. I he pogut comparar els dos instituts i m'agrada molt més el Monturiol. És com tenir una família a l'escola. Visca el Monturiol! Visc el Monturiol! Jo ja no hi visc. Ara he vist jo. Hola, em dic Adrià, tinc 17 anys i... Hola, em dic Adrià, tinc 17 anys i estic estudiant la modalitat de batxillerat humanístic lingüística. Una valoració del centre, doncs crec que és dels centres d'institut més important, amb més nivell de professorat i d'alumnat de Figueres. I... no sé... Tio! Hola, em dic Eva i faig primer de batxillerat social. Fa 4 anys... Bueno, no. I a més hi havia activitats com la de circ, que ja no es fan, i m'agradava molt poder fer circ. A més, és una activitat que no es fa a cap institut de Figueres. Circ. Jolín. Hola, em dic Maude, tinc 16 anys, faig primer batxillerat social. Hola, em dic Maude, tinc 16 anys, faig primer de humanístic social. Però m'he pensat una cosa. Hola, em dic Salva, tinc 16 anys i soc procedent del Salvador Dalí. Espera. I creure en tu mateix. Des de que han començat les obres, ja estan acabades, però les he anat revisant tot l'institut i trobo que estan molt bé. Han millorat força, però tot està ben gran, és tot enorme. Has de posar-t'hi amb ganes i ganes de treballar. Molt bé. I ara m'he sento com a casa. I, vaja, què més, Albert? Que no sé què més he de dir. Ja està! També que anàvem. Que no sé què dir. Que no sé què dir. Que no sé què dir. Ja està. Està molt bé, i t'ho passes molt bé. I, bueno, ja està. Molt bé, Marta. És el circ. És el circ. És el circ. Ja que jo no m'he equivocat. Jo crec que no us equivocareu, ja que jo no m'he equivocat.
ja que jo no m'he equivocat. Vas coneguent gent de tots els cursos i al final et coneixen l'institut de peus a cap. De peus a cap. De peus a cap. De peus a cap. I bueno, està molt bé. Visca el Monturiol! Visca el Monturiol! Visc el Monturiol! I jo ja no hi visc. Fem-ne un altre.